Aquí hi ha un error. Així m'agrada més. Sempre hi ha mètodes per no haver de llegir. Dormir, endreçar l'habitació, sortir a jugar fora. Als pares els encanta que surtis a jugar fora de casa. Tocar un instrument, encara que no el sàpigues tocar, als pares els encanta que assagis sense haver-te hagut de clavar uns quants sermons. Menjar, aquest és el meu preferit. Fer que el gos es mengi el llibre. Netejar els vomitats del gos. Però millor que llegir. Guillar de casa, només en casos extrems. Al·legar demència, que t'has trastocat, vaja. Visita el meu blog